Bé, el que anem a fer ara és a generar una macro i guardar-la en la nostra base de dades per a poder-la utilitzar com si fos un dispositiu més. Val? Això es fa per a quan algun article no el trobe en el data portal, un dispositiu, tinc que crear-me jo la macro i guardar-lo en la meva base de dades. Això és, si l'article del dispositiu, per exemple, fora molt antic i no està en el data. Llavors, hi ha que seguir una sèrie de passos que estan així explicats en el manual. El primer que hi ha que fer és insertar una caja de aparato. I entonces me'n vaig al menú insertar, caja de aparato i cree la meva caixa d'aparato. Que, per exemple, li dic pues, 1P1. Val. A continuació, tinc que crear els punts de connexió, que es tinc així també en el menú insertar, puntos de connexió. Em fique 1 per ahí, no li posa IME, ahí en el punt de designació és l'1, este és el 2, en la tecla tabulador gire el punt de connexió, este serà el 3 i este serà el 4. Molt bé. A continuació, puc insertar un text de cada punt de connexió. Per exemple, puc fer botó dret, insertar texto i li fique, per exemple, més 24 volts. I me'l deixe caure, doncs, per exemple, així. Si no tinc molta precisió, puc canviar la retícula al modo a 2 mil·límetres i podria ajustar més el text, ¿vale? Però recordar-se sempre de canviar després a 4. Puc insertar un text d'esta manera, convertidor PP100 i el fique per així enmig, per exemple, li puc dir que siga de 2,5, no, el vull de 4, 3,5, per exemple. Li puc posar botó dret d'insertar i un fitxer d'imatge que tinc així guardat això d'Omron, una imatge d'Omron. Li dic que vull copiar-la en el projecte que estem. Vale? Em diu que ja existe, doncs el sobreescrivisc i la deixo caure per així. Vale? Ja tinc ahí la meva imatge d'Omron en el seu convertidor. Vale. Això és un poc gran, ho puc fer més xicotiu per ahí. Bueno. Vale? Ja ho tinc, a continuació hauria d'agrupar tots els elements. Editar, agrupar. Vale? Fija't que si jo menege això, me se'n va el quadre darrere només. Llavors, seleccione tot i editar, agrupar. De manera que ara, al manejar, ja, veus, ja me se'n va tot darrere. El segon punt és crear la macro, pròpiament dita, que és botó dret, crear macro de ventana i símbolo. Així tinc el directori per defecte que li dic que vull clavar-lo dins de macros pròpies. I el nom és prova, per exemple. Així li puc fer una descripció, convertidor, sí. Aceptar. Vale. Val. Tenim la macro feta, ara és interessant verificar que eixa macro la tinguem així en les macros nostres, li hem dit macros pròpies i efectivament si la deixem caure tenim ahí la nostra macro. Vale. Molt bé. Continuem, estem en el punt 5, diu a continuació definir un artículo para este símbolo. ¿Vale? Este símbol, o esta macro, si entra dins, no té article, ¿vale? No té article. Vaig a donar-li un nom, per exemple, convertidor. Convertidor. ¿Vale? Convertidor, aplicar, aceptar. Vale, ja té nom. A continuació, tenim que definir la macro, definir-la com a un convertidor. Si ens fixem així, si entrem dins,
artículo, así en definición de símbolos y funciones, así la definición está com a caja d'aparato, però caja d'aparato no és res, és algo indeterminat, indefinit. Punxa així i li dic, si això és un convertidor, me'n vaig a la família de convertidor, convertidor, convertidor variable, i imagina que és un convertidor de temperatura, d'una PT100. Pues selecciona convertidor de medida temperatura variable. ¿Vale? I acceptar. ¿Vale? Si es fixem ara quan li dono a aplicar, veurem com totes les pestanyes aquestes canvien, perquè ja no és una caja d'aparato. Li dono a aplicar i efectivament ja m'ha canviat així les pestanyes i em diu que és un altre component. Val? L'agarra com a un dispositiu. Acceptar. Molt bé. I l'últim punt, tenim que generar l'article per a que s'aguardi en la nostra base de dades. Això què fem? Botó dret, generar artículo, molt bé, generar artículo, però també n'hi ha que dir-li que la macro d'esquema és la que hem creat nosaltres. La macro d'esquema, que és la de macros pròpies, ixa, la que vam dir la prova. ¿Vale? Així, fixa't que també podríem donar-li una macro de gràficos. Això què és? Va tindre una macro 3D. Quan farem l'espacio, quan farem el quadre elèctric, el dibuix del quadre en l'espacio 3D, ahí tindríem com és en 3D. ¿Vale? Si no li diem res, doncs mos eixirà un quadraet, que és el que passa a vegades quan no n'hi ha, quan el dispositiu no té macro 3D. Vale? Li diem aplicar i cerrar. I em diu que va sincronitzar els articles de la base de dades en la nostra base de dades. Efectivament, estem guardant un nou dispositiu en la base de dades. És com si l'haguérem importat del Data Portal, però en aquest cas l'hem fet nosaltres manualment. Li dic que sí. Molt bé. Doncs ja ho tindríem acabat. Si se n'anem a dispositivos, electrotècnia, componente, convertidores, general, així tinc totes les marques, este no està definido perquè jo no li he donat marca i la tinc així, convertidor. Si l'arrastre, ahí el tinc. Numerar, ahí el tinc. ¿Vale? I és un convertidor en, com jo li he dit, en l'article convertidor i com tot el que li he dit. ¿Vale? D'esta manera tindríem un element que no està en el data portal, l'hem creat nosaltres i se l'ha guardat en la nostra base de dades.